En Tomeu, na Tatiana, en Pep, en Jordi i en Guillem parteixen el 3 de novembre cap al Nepal. Són muntanyencs veterans, però aquesta vegada persegueixen qualque cosa més que fer un cim. Quan varen decidir anar-hi enguany, la gent mos va dir, amb el terremot, bona nau allà, i dic precisament, perquè si anem allà sempre serà d'ajuda que hi anem, d'una o d'una altra manera. Aprofiten els 23 quilos de més que els permet dur la companyia aèria per dur material, roba i sabates als nins nepalesos més necessitats. Jo per la que he viscut, que ja he anat tres vegades, hi ha molt de nins. I veus que allà la roba no és l'important i que no abunda i que hi ha molt de nins. Les zones de trekking són les més riques del Nepal. Per això han pactat amb els guies, la seva connexió al país, que el material es distribuirà per altres àrees més pobres. Durem algo de roba per als portatgedors, per a la família dels portatgedors que tindrem, però que deixarem a Kathmandu en mans dels guies que ja coneixem perquè la repartesquin a les ciutats o els pobles que ells considerin. Hem anat, diguem, a la gent que coneixíem i tothom s'ha solidaritzat bastant i que nostra està arribant molta roba, no crec que el món ho pugui endur tota. Estan fent esforços perquè la gent hi vagi i, bueno, és una manera d'ajudar l'economia d'allà, diguem, que se'n surtin un poc més. A part dels terratrèmols de la primavera passada que varen provocar més de 8.000 morts i deixaren el país destruït, el Nepal té greus problemes d'abastiment de combustible i també de retruc pateix els efectes de la crisi europea que ha fet que disminuís el turisme. En Tomeu, però, destaca la capacitat de recuperar-se i d'afrontar els problemes dels nepalesos. Poden suportar un sofriment molt més gran que nosaltres i el duen d'una manera més optimista, més positiva i menys tràgica que nosaltres. Una vitalitat, la d'aquest poble que viu al sostre del món, que fa que qui va al Nepal sempre somiï tornar-hi.